l'escuma, dolça com l'aire, gris de gavina, daurada d'imatges, vestida de nit. Miro el paisatge, el meu cor es cercarà cerco paraules del temps, complint els versos, sense neguit, els pins m'abracen, sento com calla, el vent s'emporta tot l'horitzó. Si pogués fer-me escata i amagar-me a la platja per sentir sons i tardes del passat, d'aquest món d'enyorança, amor i calma, perfumat de lluna, foc i rom. Si pogués enfilar-me a l'onada més alta i guarnir de palmeres el record, escampar amb canyella totes les cales i amb petxines fer-li sombressol. Els vells en parlen plens de tendresa, d'hores viscudes amb emoció. Joves encara, forts i valents, prínceps de xarxa, herois de tempesta, amics del bon temps. Els ulls inventen, el meu cor es cercarà noves històries del temps, vaixells que tornen d'un lloc de sol, porten tonades enamorades, dones i pàtria, veles i flors. Si pogués fer-me escata i amagar-me a la platja per sentir sons i tardes el record, escampar amb canyella totes les cales i amb petxines fer-li sombressol, i amb petxines fer-li sombressol. A les 7 del matí d'avui s'ha produït un incendi prop de la Cala Montjoi de Roses. El fort vent que hi ha hagut durant tot el matí i que continuarà al llarg de la jornada ha fet que actualment hi hagi diversos focus perillosos i que s'estigui propagant en direcció Cadaqués. Segons ha pogut saber Badia Televisió, 2 d'aquests focus s'haurien produït quasi de manera simultània al Port de la Selva i a Llançà. Tot i això, aquesta informació encara no està sent clara. Actualment hi ha una trentena de dotacions de bombers treballant a la zona per poder controlar l'incendi que de moment ha cremat 30 hectàrees de terreny. El vent està dificultant els treballs.